Fes salut mentre gaudeixes de Barcelona. Fes sostenibilitat mentre et desplaces en bicicleta per la ciutat. És ecològic, ràpid i evitaràs els embussos. Cada cop són més les persones que, com tu, volen una ciutat neta i sense fum. Tant si vas a treballar, a comprar o a veure els amics, no importa el motiu, transforma els teus desplaçaments en un plaer. Tot d'una manera molt econòmica. Anima't a utilitzar les bicicletes vermelles de la teva ciutat. No t'ho pensis més. Fes bicing. Viu bicing.